Jornada assolellada a la d'avui amb temperatures que han aconseguit els 27 graus de màxima. Les mínimes han sigut de 18 a primera hora del matí. D'un dia assolellat passem a un ennuvolat i amb un descens de les temperatures. Les màximes solament seran de 23 graus i a més esperen ruixats febles al migdia. Les mínimes seran de 16 graus. En quant al mapa provincial, pluges en quasi tot el territori i temperatures més fresques que en dies passats, ja que a Requena s'aconseguiran solament els 17 graus i on es registraran els valors més alts serà a València amb 23 graus. Per a la setmana que ve, el diumenge estarà assolellat i a partir del dilluns esperen núvols. El mercuri serà suau, ja que les màximes seran de 25 graus. Risc d'incendis. La província es troba en un nivell baix, però encara així hem de cridar al 112, que és el número del Centre d'Emergències de la Generalitat Valenciana, en el cas de que vegem foc.